Em diuen Marc Camarena. Juego de defensa y soy el número 2. Me llamo Oscar Ramírez, juego de banda y soy el número 4. Me llamo Adrián Castelló, juego de banda y soy el número 6. Me llamo Akram Ismaili, juego de medio central y soy el número 10. Me llamo Josep Abad, juego de medio defensivo y soy el número 5. Me llamo Alex Ramírez y tengo el número 11 de delantero. Me llamo Agustín Rodríguez, juego de delantero y soy el número 12. Me llamo Marc Puig, soy el número 3 y juego de banda y de defensa. Me llamo Marc Molina, juego de portero, soy el número 1. No que sé. No recordes? No se'n recorda ningú? De Chicharro. De Chicharro? En el peu. Ell no se'n recorda. Tu te'n recordes del teu? Sí. Com ha sigut? El meu ha sigut de rechace. De rechace. Uno, n'has recordat o dos? Dos. Dos també? Qui més ha marcat? Jo. Ole. De cap. Ah, de cap? Jo, quan han sacat, sense voler me l'ha passat i ni siquiera l'he tocat i he marcat. Ah, va, de rebot, eixa és la visió. Sí, el portero. I Molina. Pots marcar també? Sí, el portero. Ja està. Me l'han passat a la banda Jo. i jo he tirat en l'esquerra i he marcat gol. Ah, De molt palo bé, i molt gol. bé. El Barça, I quin és el Messi. Valencia, Negredo. Barça, Suárez. Barça, Messi. Barça, Messi. Real Madrid, Cristiano. Barça, Neymar. Barça, Neymar. Valencia, André Gómez. Diuen José Arenas i sóc l'entrenador de Benjamí del Beniopa. I res, enguany hem agarrat l'equipet, el vam agarrar ja quan estava en la 10 jornada o la 11, perquè l'entrenador s'ho va deixar. I la veritat és que supercontent amb aquests xiquets perquè treballen moltíssim i són, ja ho heu vist, un grup de molt bona gent i molt bons xiquets. Bueno, ara per acabar la temporada de cara a l'any que ve, pues bueno, suposo que és intentar millorar, no? Sí, l'any que ve, pues, enguany ha sigut un any difícil pel Beniopa, perquè ha hagut canvi de directiva i tal i qual, i vam començar un projecte que volem que l'any que ve vagi avant i que siga bo, perquè clar, el club, el Beniopa té un nom i una història que es mereix molt més que el que estàvem fent hasta ara. Entonces, entre 4 o 5 entrenadors van quedar la directiva i el projecte deportiu per a tratar que el Beniopa torni a ser el que era un gran club, com ha sigut sempre. I esperem que els xiquets pues, es queden i no res. Sempre la unitat de la família, però sempre en la idea de millorar molt aquest club. Molt bé. Sí, Beniopa! Muy bien, chavales, vale.